No pot ser. No pot ser, no, és que si el partit contra l'Índia en la primera jornada l'haguem guanyat, això és que, claro, només 6 punts en la primera volta l'haguem fet. Per res, no anem a fer res. El partit contra el Rivera, què, papà? No, si haguem guanyat en ese partit estàvem salvats, era el partit, i no, ara ja. Mira, anem al sofà. Filla, és un moment molt fotut, però no podem estar tristos. Hem lluitat fins a l'últim sospir. Hem passat vesprades màgiques. Els millors equips han passat el Palau. Hem cantat a l'Arc Urbadril. Inclús s'ha creat una penya nova. I més de 200 persones haveu creuat el país per anar a Sevilla a animar. Què més vols? Si fa 6 anys estàvem en tercera divisió. Mira, el Family Cas Alzira és de primera. Per la seva gent, per nosaltres, i per tot el que l'envolta. I ara ens necessita. I què? Renovem. I tant. Jo no vaig del carro. Ai, madre. Papà? És una pizza. La tens en el forn. Manxer.